A mi em sembla increïble que no s'hagi plantejat mai, jo ho plantejo ara aquí, i crec que ja tinc mecanismes per fer-ho arribar al govern, per exemple, la gent que se'ls dona una creu de Sant Jordi, o fins i tot a nivell d'estat, les medalles del mèrit del treball, i que estan cotitzant i paguen impostos fora de Catalunya o fora de l'estat, sembla absolutament impresentable. Aquelles persones que cotitzen a Andorra, a Luxemburg, a paradisos fiscals per no pagar impostos i després resulta que els hi fem tots els homenatges i reconeixement públic, els països serios, els països democràtics, els països madurs i els països exigents, aquesta gent, primer, se'ls demana que se'ls retirin el Creu de Sant Jordi o la distinció que puguin tenir de l'Estat i en segon lloc, home, públicament se'ls escarneix de no contribuir.